principalment són les que s'han involucrat en companyia del Consell de la Joventut, que si no haguera sigut per ells l'orgull segur que en Alzira haguera desaparegut, són les que han mantès l'orgull en Alzira, i Gailes han tornat a agarrar el relleu i han dit anem a donar força. Hem tingut un graner de farina, però gràcies per aquest graner de farina també, no anem a fer lleig. Hem fet un cartell, el cartell l'ha dissenyat José Luis des del Consell de la Joventut, i enguany el nostre pregoner, per primer any tenim pregoner en Alzira, i volem lluir, volem presumir de poble, volem presumir de ciutat i volem presumir d'aquest riu de colors que tenim en la nostra ciutat. Llavors li cedís la paraula al Consell de la Joventut, que són els que han promogut que enguany hi hagi més coses i que José Luis ens expliqui el seu punt de vista. Pues moltes gràcies, Bernat, sobretot per presentar també l'acte. Jo, des del Consell de la Joventut, volia dir que al final, a part de fomentar l'associacionisme, sí que se nota que tota la joventut, totes les associacions estan preocupades per la defensa dels drets humans, en concret la defensa dels drets LGTBI. Per això el Consell de la Joventut, arrel de tots aquests anys, no ha deixat mai de fer la manifestació, com bé has comentat, Bernat. Si nosaltres no haguérem mantès aquesta manifestació, s'haurà perdut, no s'haurà fet l'orgull en Alzira, per exemple, l'any passat. Per això també vull agrair, en nom de totes les associacions, a l'Ajuntament d'Alzira aquest any, perquè sí que ha començat a involucrar-se d'alguna manera molt més. D'aquesta manera, en aquest orgull, es tracta de produir un punt d'inflexió en què passe de l'any passat, que només tenien la manifestació i l'acompanyament musical i comptàvem amb un pressupost de 300 euros per a tot l'orgull d'Alzira, aquest any que comptarem amb acompanyament musical, amb una carrossa possiblement, després ho veurem en el cartell molt més, hi haurà moltes més sorpreses, i una festa posterior que serà el top de l'assumpte. La defensa dels drets LGTBI són fonamentals, i més en la nostra ciutat d'Alzira. Podem veure ciutats alrededor com Cullera, com Gandia, capitals comarcals, que tenen l'orgull des de fa molts anys, i no només un orgull d'una manifestació, sinó festivals de setmanes senceres com podem veure el Festival de Cullera. Però bé, estem començant i és una clara intenció de l'Ajuntament d'Alzira i sobretot de Gailes, perquè Gailes forma part del Consell de la Joventut i ha sigut el promotor d'aquest orgull també. Sense l'acompanyament de Gailes en el Consell de la Joventut nosaltres no podríem haver fet aquest esdeveniment d'aquest any. Per això no me queda res més que agrair a Gailes, a tot l'Ajuntament, a tots els presents, perquè esteu involucrats en la defensa dels drets LGTBI només en estar així, i moltes gràcies i esperem que tot visca bé. A última hora, la programació, que estava pensat perquè s'estava treballant, hem tingut una sorpresa el dia d'avui per part de la regidora de Comerç, i és una iniciativa que s'ha presentat des de Gailes al Consell Assessor de Comerç. En un principi els costà arrencar, però la regidora va dir assistir jo, i sí que m'agradaria que Gemma ens contara un poquet. M'agradaria que ho contares tu, ja que també ens té un any de sorpresa i aquesta iniciativa i que fores tu el que parlara d'aquest tema. Bueno, el que se m'ha proposat va ser demostrar d'una forma real que el comerç d'Alzira és inclusiu, que és un espai lliure de qualsevol tipus de discriminació i sobretot de LGTBI-fòbia, i el que anem a fer és consensuar un disseny perquè aquells comerços que vulguin adherir-se a la campanya tinguin en l'entrada de forma clara una pegatina que posi que aquest comerç està lliure de qualsevol tipus de discriminació. Jo crec que és una cosa que pensem que està assumida, però a la vista està de que no, i és necessari, si és necessari tenir una pegatina la tindrem, però que la gent sàpiga que tenim... Claro, eso es lo triste, pero bueno, que la gent sàpiga que hi ha espais en Alzira on pots entrar amb tota la llibertat del món i no van a jutjar-te ni a preguntar-te res ni a opinar. Que així allí serà tot el món ben rebut i això jo crec que és un pas, com dieu, enguany és un passet, bueno, l'any que ve
explotarà molt més, però bueno, enhorabona per la iniciativa ja que estic i endavant. Gràcies. Ara, en este cas, anem a donar pas a que el president del Consell de la Joventut i el nostre pregoner desvelen el que és el cartel de l'orgull. M'estic avorronant. El que és el cartel de l'orgull de la Cira, que en la comissió que hem fet per a l'orgull, totes les regidories implicades i el Consell de la Joventut i d'Ailes hem treballat en que tinguem un orgull de ciutat, un orgull de poble i un orgull de sentir. Jo penso que és el més important. Sentir-nos pobles, sentir-nos ciutats, sentir-nos persones i en totalment llibertat d'estimar a qui ens dona la gana com ens dona la gana. I veu la bandera i ja que veig com ha quedat. Bueno, pues así está el cartel. Ara aleshores que explico un poquet. Sí, a veure, la manifestació serà a les 7 de la vesprada, que està convocada des de la plaça de les Lletres Valencianes, que és la plaça que està ahí enfront. Comptarem possiblement en acompanyament musical, no sabem encara, bueno, sabem que serà dolçaina i tabal i un altre tipus d'acompanyament que està per determinar encara. Comptarem en una carrossa i després arribarem a les 8 de la vesprada a la plaça Casa Sus, que és la plaça coneguda com Plaça del Moro, que està al costat de l'Ajuntament, i serà la primera festa de l'orgull, serà la lectura del manifest per part de la pregonera, que la tenim així, que es diu Boida, i després tindrem intervenció institucional també, lectura del manifest institucional, i comptarem amb la festa. N'hi ha quatre dracs, que és Quique Clos, Boida, Alexia Denay i Irina Lazo. I també tindrem un DJ i serà possiblement el millor festival de l'orgull que tenim al Cira hasta la data. Així no tenim el lema. A veure, vols explicar-lo tu, Bernat? Sí, explicaré algunes cosetes del tema de l'orgull. Com he dit, el moment que començaran des de la plaça de les Lletres Valencianes, han tingut incorporacions d'última hora. Nosaltres havíem apostat per Boida perquè és una persona del poble, perquè és una persona que en redes socials és coneguda, perquè és un artista local que té en el seu YouTube unes cançons que són per a tot el món, que les podeu veure i les podeu disfrutar. De fet, vos recomanem que visiteu el seu canal. I Quique és un membre de la directiva que s'havia retirat de l'espectacle i ha decidit apoyar-nos també i per això estarà present. L'eixit de la plaça de les Lletres Valencianes no és perquè sí, sinó és perquè estem en l'any Estellers i hem pensat que unes lletres en valencià, unes lletres d'amor, sempre venen bé. Hem decidit tirar-ho per ahí. El recorregut variarà un poc.